Bon dia a tots i a totes i benvingudes a la sessió científica Escoles, Refugi Climàtic, Transformació de l'Espai i l'Avaluació de l'Impacte. Pels que no em conegueu, jo soc la Maria José López, soc la cap del Servei d'Avaluació i Mètodes d'Intervenció d'aquí de l'Agència de Salut Pública de Barcelona i em fa molta il·lusió moderar avui aquesta sessió sobre un projecte en el que moltes persones de molts sectors diferents hi porten treballant molts anys. Pels que no el coneixeu, aquest projecte d'Escoles Refugi Climàtic s'emmarca en una convocatòria que es diu Urban Innovative Actions, que és un programa d'ajudes de la Unió Europea, que cada any va traient diverses convocatòries sobre diferents temes. El 2018 va treure uns marcs temàtics entre els que estaven l'adaptació al canvi climàtic. Des de Barcelona es va fer una proposta amb un projecte que es deia Adaptant les escoles al canvi climàtic a través del blau, el verd i el gris i es va guanyar un projecte que durava des de novembre de 2018 fins a l'octubre de 2021. És a dir, estem a punt d'acabar, ens queda una mica més d'un mes. Com us deia, és un projecte intersectorial en el que participen diferents entitats relacionades amb l'Ajuntament de Barcelona, com l'àrea d'ecologia urbana, Escoles Més Sostenibles, l'àrea de drets socials, l'Agència de Salut Pública de Barcelona, Barcelona Cicle de l'Aigua i l'Agència de l'Energia. I participa també el Consorci d'Educació, diferents centres de recerca, IES Global, l'ICTA, la Universitat Autònoma de Barcelona i la comunitat escolar. Hi han participat diverses escoles de Barcelona, algunes que han participat perquè s'han transformat en refugis climàtics i d'altres que poden haver participat d'altres maneres, com per exemple en l'avaluació fent de grup control o grup de comparació. Només dir-vos que el projecte parla de blau, verd i gris perquè la idea és transformar les escoles d'una banda amb el blau, introduint punts d'aigua que poden servir per refrescar, perquè estiguin millor, però també, per exemple, per afavorir determinats tipus de jocs. El verd, es parla de naturalitzar els patis, de posar-hi més arbrat, per exemple, i també el que diuen el gris, que és introduir als edificis solucions arquitectòniques que afavoreixin, per exemple, el confort tèrmic per part de la comunitat educativa. Dit això, avui tenim aquí 3 persones que han participat de manera molt intensiva en diferents parts del projecte. Una d'aquestes persones és la Marta Vilar, del programa Escoles Més Sostenibles. L'altra persona és l'Emma Santacana, de l'Agència d'Energia de Barcelona. I l'altra persona és el Xavier Continente, d'aquí de l'agència. Ara se'ls presentaré una miqueta més abans de cada presentació. Només recordar-vos temes logístics. Cada presentació ha de durar aproximadament 20 minutets. Si us sembla, als ponents i a les ponents us avisaré quan us faltin 2 minutets i ens intentem ajustar el temps, de manera que després pugui haver-hi espai per comentaris, per preguntes o per debat. Les persones que esteu a la sala farem totes les preguntes al final. Jo repetiré les vostres preguntes perquè ens puguin sentir les persones que estan connectades online i les persones que esteu connectades via xat podeu anar fent les preguntes i jo després les llegiré als ponents. Si ens sembla, comencem. Us presento a la Marta Vilar, que és graduada en Ciències Ambientals. Marta, compartim formació de base, que jo també ho soc, i ella a més és màster en Enginyeria i Gestió de les Energies Renovables. Des de fa 15 anys treballa en l'àmbit de l'educació ambiental i des del 2017 és tècnica del Departament de Programes i Equipaments d'Educació Ambiental de la Direcció de Serveis de l'Oficina de Canvi Climàtic i Sostenibilitat de l'Ajuntament de Barcelona. A més, coordina el programa Escoles Més Sostenibles i és la persona que ha dissenyat i liderat el procés pedagògic i participatiu del projecte de refugis climàtics a les escoles de Barcelona. Així que, quan vulguis, Marta. Gràcies, Maria José. Gràcies. Em sentiu bé? Des d'aquí, des de la sala? Sí? Perfecte, doncs comencem. Mireu, us explicaré en primer lloc, si vols passar a la següent diapositiva, us explicaré en primer lloc com es va fer la selecció de centres participants i en segon lloc el procés pedagògic i participatiu que hem impulsat i coordinat des d'Escoles Més Sostenibles.
Començarem per la selecció dels centres. La selecció de centres es va fer a través de la convocatòria unificada de programes del Consorci d'Educació, que és una plataforma on els centres educatius poden veure tota l'oferta educativa que hi ha a la ciutat. Es van presentar un total de 45 centres públics i de primària. Llavors, per cada escola es van analitzar diferents criteris, com ara la vulnerabilitat climàtica, la presència del verd, el nombre d'aules exposades al sol, les proteccions solars o el percentatge de pati pavimentat, per exemple. A partir d'aquests criteris es va escollir un centre educatiu per cada districte, que van passar a formar part del projecte, més un centre que ja formava part perquè era soci inicial. A partir d'aquí, si vols passar a la següent, es va començar el procés participatiu. El primer objectiu d'aquest procés era involucrar tota la comunitat educativa en el projecte. Quan parlem de tota la comunitat educativa, ens referim als infants, a les seves famílies, als mestres, al personal no docent i també a les entitats del barri que utilitzen l'escola per dur a terme activitats diverses. Per això es va demanar a cada centre que creés un grup motor que estigués format per membres de cadascun d'aquests agents per liderar el projecte. Els altres dos objectius principals eren definir les mesures a implementar i avaluar l'impacte d'aquestes mesures. Per dur a terme aquests objectius es van plantejar 4 sessions participatives repartides al llarg de 2 cursos escolars. Al curs 19-20 es van fer les 2 primeres sessions. La primera sessió es va fer a cadascuna de les escoles durant el mes de setembre del 2019. Abans de la sessió, amb el grup motor, es va demanar als centres que treballessin internament el concepte de canvi climàtic i les possibles actuacions que ells creien més rellevants. L'objectiu d'aquesta sessió va ser validar els reptes en clau d'adaptació climàtica que tenia cada centre i prioritzar les mesures a implementar, d'acord amb el catàleg de solucions disponibles que crec que l'Emma després ens explicarà. Amb la informació recollida en aquesta primera sessió, el Consorci d'Educació ja va poder començar a imaginar quines transformacions s'implementarien a cada centre. La segona sessió es va fer al gener del 2020, on cada comunitat educativa va ajudar l'equip d'arquitectes assignat a concretar les mesures escollides i a redactar el projecte de les obres. La previsió era fer només 2 sessions participatives durant el primer curs, però finalment, i en plena pandèmia i confinament, vam haver de fer algunes sessions més de cocreació amb les comunitats per acabar de tenir el disseny definitiu de cada centre. Aquestes últimes es van fer virtualment i només amb alguns representants de cada centre. Durant el curs 2021, ja amb les obres executades, es va fer la tercera sessió participativa, amb l'objectiu de fer una primera avaluació de les mesures implementades. Tant la tercera sessió com la quarta es van fer majoritàriament de forma virtual pel context de pandèmia en el que ens trobàvem. I finalment la quarta es va fer ja a punt d'acabar el curs i en la que es va fer va ser avaluar les actuacions implementades, però ja per veure si permetien reduir la temperatura dels centres. Pots passar al següent. A tall d'exemple, us mostro un parell de centres educatius com van preparar la seva primera sessió participativa. Mireu, l'escola Can Fabra va diagnosticar en un plànol de l'escola els punts febles on es trobaven, quins eren i com es podrien solucionar. L'alumnat de 5è de l'escola Ramon Casas va recollir les aportacions de tot l'alumnat del centre i va diferenciar aquelles mesures que eren del blau, de l'aigua, del verd, de vegetació o del gris d'arquitectura. Següent. Després d'acabar totes les sessions participatives a totes les escoles, les solucions prioritzades, allò que van agradar més a tots els centres, van ser afavorir la ventilació natural creuada, incorporar nova vegetació, el tractament de superfícies, incorporar fonts d'aigua i l'estrella va ser les solucions mixtes amb ombra, vegetació i aigua. Al llarg de totes les... Pots passar al següent. Al llarg de totes les sessions participatives van participar un total de 1.264 persones de totes les comunitats educatives. Següent.
Pel que fa a l'avaluació de les sessions participatives, la satisfacció general dels participants és superior a 8 respecte a 10. En destaca l'àmplia participació de tots els perfils d'assistents, l'adaptació de les dinàmiques segons el perfil del participant i el format, comptar amb personal específic a les sessions per transmetre coneixements de manera informada i molt bona feina prèvia per part dels centres educatius. Pel que fa als aspectes a millorar, es va detectar que els participants haguessin volgut que les seves decisions tinguessin més incidència en el projecte i poder adaptar els horaris i la durada de les sessions al públic escolar i disposar d'un únic interlocutor per part de tots els socis del projecte. A continuació, parlarem del procés pedagògic. El procés pedagògic que s'ha dut a terme als centres educatius al llarg dels 2 cursos escolars s'ha centrat en l'acompanyament del professorat dels centres i l'apoderament, sobretot, de l'alumnat de 5è, que ha sigut com el líder del projecte. Aquest ha consistit en 3 seminaris de formació i un acompanyament pedagògic específic en la temàtica de l'emergència climàtica. Aquest acompanyament s'ha traduït en una guia didàctica, una maleta pedagògica, activitats a l'aula, tallers amb els socis científics del projecte, entre d'altres. Els seminaris de formació que es van adreçar al professorat dels centres van consistir en 3 blocs. El primer es va fer a l'inici del primer curs escolar. Va proporcionar informació contrastada sobre el canvi climàtic i recursos educatius als docents en matèria de canvi climàtic. Es van treballar estratègies de comunicació i es va aprofundir en les mesures científiques que durien a terme a l'aula i que l'alumnat podria prendre-hi part. El segon, que es va dur a terme durant el setembre del segon curs, va aprofundir en l'aprofitament pedagògic de les mesures implementades i la comunicació a la comunitat educativa del concepte de refugi climàtic obert a la ciutadania. I el tercer, que es va fer a l'inici del tercer curs, va servir per proporcionar estratègies als centres per donar continuïtat al projecte. Es va entregar la maleta pedagògica a tots els centres i es van explicar altres recursos al seu abast. Al llarg d'aquestes 3 sessions de formació hi van participar 214 persones. Ja us he comentat abans que un dels aspectes a millorar era disposar d'un únic interlocutor per part dels socis del projecte. A més, això, a mesura que avançava el projecte, cada vegada es feia més complex. Així que vam intentar endreçar totes les peticions al llarg del temps amb aquest calendari que mostrava els mesos de l'any, els socis del projecte, que havien d'anar al centre in situ, l'interlocutor en cada cas i quina era la petició que tenien. Següent. I amb aquesta infografia els centres tenien més endreçat què tocava en cada moment, qui els contactava i per què. I això va facilitar la seva gestió. Següent. Tal com us he comentat abans, el procés pedagògic va consistir en la realització de diversos recursos posats a disposició dels centres. Un d'ells és la guia al repte de l'emergència climàtica, guia informativa i proposta d'activitats educatives. La guia, que ha estat produïda en format digital i físic, està pensada perquè sigui una eina dirigida al professorat i que serveixi per ajudar a comunicar la realitat del canvi climàtic i la necessitat de donar-hi resposta. Per facilitar la lectura, està organitzada en 2 blocs. La primera part, que es diu Parlem del canvi climàtic, inclou informació rigorosa, exemples propers, iniciatives encoratjadores, que serveixen per explicar què és la crisi climàtica i quins són els seus impactes i com podem fer-hi front. I la segona part, que es diu Ens activem, propostes per treballar el canvi climàtic a l'aula, inclou propostes d'activitats i recursos per treballar l'emergència climàtica amb els alumnes des de 3 fins a 14 anys. En aquesta guia també hi han col·laborat tots els socis del projecte que abans la Maria José esmentava. Següent. Un altre recurs disponible pels centres va ser la maleta pedagògica per afrontar l'emergència climàtica. La maleta està dirigida a l'alumnat d'entre 3 i 12 anys i inclou materials i recursos didàctics en format físic i digital sobre com afrontar l'emergència climàtica a les aules. Estan acompanyats d'un manual d'ús per al professorat. Durant el projecte es va repartir un exemplar de cada una d'aquestes maletes a cada centre participant, tant de les escoles pilot com de les control.
I a més, n'hi ha 3 exemplars que estan en préstec disponibles al Servei de Documentació d'Educació Ambiental de l'Ajuntament de Barcelona per a altres centres que ho vulguin sol·licitar. Si us sembla bé, podrem veure un moment el vídeo que explica el contingut d'aquesta maleta. El projecte de l'Ajuntament de Barcelona adaptar escoles al canvi climàtic a través del verd, el blau i el gris, finançat per l'Urban Innovative Action de la Unió Europea, ha transformat 11 escoles de la ciutat en refugis climàtics per a la ciutadania. A la vegada, s'han creat recursos pedagògics per a les escoles de Barcelona com la nova maleta per afrontar l'emergència climàtica. El canvi climàtic és una realitat. Barcelona ja està patint les conseqüències de l'escalfament global, però entre tots podem reduir-ne l'impacte adoptant una actitud més sostenible en el nostre dia a dia, a casa, al carrer i a les escoles. Els infants també han de ser partícips de l'acció climàtica, però què podem fer per involucrar-los-hi? La nova maleta pedagògica t'interessa. Té el propòsit de transmetre d'una manera lúdica i dinàmica continguts relacionats amb l'emergència climàtica. Hi trobaràs propostes d'activitats, materials lúdics i d'experimentació, recursos digitals i altres iniciatives complementàries. En aquest vídeo et resumim totes les possibilitats que t'ofereix. Vegem-lo plegats. Pensada per alumnes de 3 a 12 anys, la maleta et proposa un recorregut didàctic per explorar què és l'emergència climàtica i com afrontar-la. Les activitats proposades estan organitzades en 3 fases. Anàlisi de la problemàtica, experimentació dels impactes i dinàmiques d'activació. Per tal de contextualitzar els aprenentatges, a l'apartat Parlem del canvi climàtic es proposen activitats que presenten aquest fenomen i el seu origen. Són activitats que ajuden a situar aquesta problemàtica. A La crisi climàtica ens afecta es proposen activitats per descobrir de manera experimental o sensorial les conseqüències de l'escalfament global, mostrant els impactes derivats de la crisi climàtica i com afectaran la nostra vida. Per motivar l'alumnat a actuar contra l'emergència climàtica, les dinàmiques de Reaccionem a l'emergència donen protagonisme als infants, proposant accions que poden fer per ells mateixos, individualment o de manera col·lectiva a l'escola. Vols saber quins recursos conté la maleta? Activitats per a P3 i P4. Figures d'animals, llibres, materials d'experimentació i per fer ombres. Activitats per a P5 i primer de primària. Aparells meteorològics, jocs tradicionals, contes. Activitats per a segon, tercer i quart de primària. Joc Wild Environment, contes. Activitats per a 5è i 6è de primària. Detector de CO2, termòmetre sonda, l'oxímetre, pots de CO2, targetes d'àrbitre. La maleta incorpora també altres materials com llibres i jocs de taula que es poden fer servir com a recursos extra per a les activitats o de manera independent. A més, al manual trobareu un recull d'altres propostes engrescadores per complementar el que ofereix la maleta. Us convidem a utilitzar-los. Els propers anys seran decisius per fer front a l'emergència climàtica. Encara som a temps de millorar el nostre futur i el dels que vindran. Per aconseguir-ho, l'educació és essencial i la implicació de les escoles, imprescindible. Obre la maleta i forma part del canvi.
Bé, doncs, a banda d'aquests dos recursos, de la guia i de la maleta, també es van fer arribar un recull d'activitats per dur a terme a l'aula pels mateixos docents amb els 3 eixos del projecte com a protagonista. Següent. Es van oferir també activitats pels diferents agents de la comunitat educativa. Una xerrada pel professorat, 2 xerrades per famílies i 4 tallers a l'aula que hi van anar educadors per cadascun dels nivells educatius. Següent. Per complementar aquestes activitats, vam elaborar aquesta infografia per professorat i famílies amb les accions que pots fer des de casa i des del centre educatiu per afrontar l'emergència climàtica. Següent. En totes les activitats que es van adreçar a la comunitat educativa hi van participar més de 3.200 persones. Següent. Tant l'IS Global com l'Agència de Salut Pública com l'ICTA van proporcionar tallers on l'alumnat va ser el protagonista. Següent. També es van dotar a les escoles d'una estació meteorològica per poder mesurar diverses variables atmosfèriques i continuar el treball iniciat. Per a aquells centres que ja disposaven d'una estació meteorològica, els vam proporcionar un Smart Citizen Kit. Es va posar a disposició del professorat també el Servei de Documentació d'Educació Ambiental i tots els recursos dels que disposa en temes de canvi climàtic. Es va dissenyar un programa que s'extendrà a la resta de centres de secundària de la xarxa d'escoles més sostenibles per seguir treballant l'emergència climàtica amb tots aquests recursos. I aquesta proposta es posa en funcionament aquest curs escolar. Pel que fa a l'avaluació del procés pedagògic, la valoració global tant dels tallers externs com les sessions formatives com el treball a l'aula és de 8/10. Destaca l'increment del coneixement i la consciència per part dels usuaris. I com a aspectes a millorar, destaca dels tallers externs la baixa connexió amb el treball a l'aula de l'alumnat. Bé, ja heu vist que el projecte europeu va poder crear molts recursos educatius sobre emergència climàtica i que aquests se'n van poder beneficiar moltes persones i que, a més encara ho estan podent fer. I pel que fa a la metodologia participativa, dir-vos que aquesta metodologia ha servit per poder iniciar un altre projecte que està impulsant l'Ajuntament de Barcelona, que és el projecte de Transformem els patis, en el que la metodologia neix una mica d'aquesta que vam iniciar aquí amb el projecte de refugis climàtics. Moltes gràcies. Passem ja a la següent ponent, que és la Emma Santacana. La Emma té una doble titulació en Enginyeria Química per l'Escola Superior d'Enginyeria Industrial de Barcelona, de la UPC i el Politécnico de Milano. Té també formacions posteriors en programes de certificació energètica d'edificis, mercats energètics, protocols de mesura i verificació d'estalvis energètics i gestió de projectes. Comentava que tot i ser enginyera química no s'ha dedicat mai a la química i que ja el projecte de final de carrera ja el va fer sobre l'energia en l'edificació i després ja va començar a treballar en el sector de l'eficiència energètica i de les energies renovables. I l'Emma, des del gener del 2019, està com a enginyera de projectes a l'Agència d'Energia de Barcelona, de la Gerència d'Ecologia Urbana de l'Ajuntament de Barcelona, on és la responsable principalment de projectes d'estalvi i eficiència energètica en l'edificació, en edificis municipals i també de rehabilitació energètica d'edificis existents del sector residencial a Barcelona. A més, col·labora en altres projectes com l'Observatori d'Energia de Barcelona, instal·lacions fotovoltaiques en el sector residencial i en el monitoratge energètic d'edificis i equipaments municipals i en projectes internacionals. Així que moltes gràcies per venir quan vulguis. Hola, bon dia. Espero que em sentiu tots. Jo us vinc a parlar una mica de la diagnosi inicial que vam fer amb les escoles i una avaluació tècnica de les solucions implementades. Nosaltres, l'Agència d'Energia, participàvem com un dels vectors dels que hem comentat del blau, el verd i el gris. Veníem a representar el gris, com si diguéssim, la part més arquitectònica dels edificis. Al blau teníem companys de Becassa i del verd teníem companyes de l'Institut de Parcs i Jardins de Barcelona.
Podem avançar la presentació. De fet, les primeres... Us parlaré d'aquests 4 punts. Si bé el primer i el segon jo us els he posat per aquest ordre, però es feien bastant en paral·lel. La diagnosi inicial de les escoles, quins límits i quines oportunitats es presentaven a l'hora d'aplicar les mesures, el catàleg de solucions que es va realitzar, després quins criteris d'avaluació i de preselecció de les solucions van fer per escola i l'avaluació post-intervencions que van portar a terme des de l'Agència d'Energia, que s'ha de completar també amb les avaluacions que han fet els companys de l'IEC Global, els de l'Agència de Salut Pública, els de l'ICTA, etc. Podem passar? Endavant. Les dues primeres, de fet, la Marta ja les ha comentat perquè parlàvem dels criteris de la selecció de les escoles inicials, en el qual ja es tenien en compte temes de l'afectació o de les temperatures a les escoles i com aquestes estaven relacionades amb aquests problemes, intentant seleccionar les escoles ja que dins del que havia estaven bastant malament. Podem tirar endavant. Finalment teníem 11 escoles participants i hem dit 10 per districte més una que era un soci. Això ja ho ha comentat la Marta. Tirem endavant. Doncs quan ens vam trobar amb les 11 escoles ja preseleccionades i per mirar com s'implementaven les mesures de blau, verd i gris, el que vam haver de fer o el que vam voler fer era plantejar com era la situació de partida de cada una d'aquestes escoles. Perquè totes es queixaven de tenir problemes o totes volien millores, però volien saber una mica des d'un punt de vista més objectiu quines eren els problemes que es trobaven en cadascun d'elles i quines eren les millors solucions a implementar-hi. Vam fer una diagnosi inicial que volíem caracteritzar, com ja he dit, les condicions de partida. La idea era obtenir uns indicadors per fer una avaluació tècnica una mica més objectiva, que a més ens servissin també per fer l'avaluació tant pre com post. Per tant, buscàvem uns indicadors que poguessin variar amb la implementació de les mesures. I d'altra banda, també es buscava una mica posar en relleu la situació de cada escola comparada amb les altres. No és perquè no tinguin dret a queixar-se les escoles, totes tenen dret a queixar-se, però a vegades la situació d'una escola, quan no coneixes les de la resta, et sembla que estàs en un punt molt dramàtic i quan veus els altres penses, bueno, tampoc estic tan malament, o sí, estic molt malament, perquè hi havia els dos punts. Volíem posar una mica comparant també les escoles que participaven. Com que no existia cap metodologia, ens ho vam inventar una mica. D'acord? Pots avançar. Ens ho vam inventar i després hem hagut d'anar rectificant sobre la mà. Pel que fa a la diagnosi, aquí, tot i que nosaltres ja he dit que veníem a representar una mica més la part del gris, sí que en la diagnosi vam tenir en compte també els altres vectors que tenien les escoles. És a dir, també vam estar mirant-nos com estaven els temes de verd i de blau a les escoles, perquè el que volíem al final era recollir la situació de partida des dels diferents punts de vista. El que vam fer era com anar des de més petit fins a més gran. És a dir, primer vam mirar quins eren els límits i les possibilitats que donava l'escola en si, perquè en aquest projecte, si bé després el transformem següent, se centra més en patis, en el projecte UIA també vam actuar sobre els edificis. Encara que la majoria d'intervencions fossin en patis, també es va actuar sobre l'edifici en si de l'escola, perquè, clar, també hem de pensar que hi ha problemes d'escalfament dins les aules, que de fet últimament està sortint bastant en premsa. Doncs vam estudiar l'edifici en si, les seves limitacions per com era arquitectònicament, quins eren els materials que tenia, com era el que ja hi havia, si hi havia o no proteccions solars, si tenia moltes façanes exposades o no, etc. Si hi havia bons aïllaments o no hi eren. Després era els seus límits i la seva relació amb el pati, és a dir, també si hi havia zones intermitges, és a dir, un porxo que et faci entre un dins i un fora, si no, com estava, quina part també del pati estava amb radiació solar i quina tenia ja ombra. I finalment vam fer els seus límits urbans, perquè això també ens afectava a l'hora d'escollir mesures. És a dir, nosaltres volíem potenciar molt mesures passives, entre les quals la ventilació creuada, però fer ventilació creuada en una escola que està a carrer Aragó amb molt de soroll i amb contaminació, doncs potser no era la mesura més adequada. Llavors volíem veure també una mica quina era la seva ubicació en relació amb l'entorn en el que estava situat. Per fer tot això vam treballar inicialment a partir de plànols que ens havien passat des del Consorci d'Educació, amb l'emplaçament que teníem de la ciutat, també amb el Google Maps i Google Earth. Es van mirar també mapes que ja existien de Barcelona i de les onades de calor que hi havia hagut els últims anys i els temes de contaminació i es van fer també visites. Un cop ja s'havia fet una prediagnosi sobre paper, es va fer una visita a les escoles per confirmar-ho. Llavors, a partir d'aquí es van obtenir una sèrie d'indicadors per intentar comparar objectivament les escoles i per tenir més o menys la situació de partida de cadascuna d'elles. Llavors, el que vam obtenir va ser una matriu, que era una diagnosi escola per escola, que ens ajudaria posteriorment a elaborar el
catàleg de solucions i a preseleccionar qui genera les solucions més adaptades a cada una d'elles. Llavors podem passar, no veureu res a la següent diapositiva, però ja us passaríem la presentació. Al final és una matriu que vam obtenir en la qual els diferents colors anàvem a mirar els límits de cada un, els límits arquitectònics, com era la volumetria de l'edifici, quina tipologia de planta tenia, quins espais intermedis hi havia o no, si hi havia vegetació ja en façanes, proteccions solars o no, els límits de l'emplaçament amb la relació al pati i els límits urbans, que eren més de contaminació a l'aire, contaminació acústica, etc. La idea també era perquè volíem veure si les solucions afectaven en aquests 3 nivells. El que sí que hi ha abans és que, evidentment, amb les mesures que vam fer d'intervenció, actuar sobre la part més urbana de contaminació de l'aire o contaminació acústica no es veu, almenys ara mateix, un resultat que diguem, ui, ha millorat la contaminació a la zona per el que estem fent. Bé, també tenim les mesures de verd, encara han de donar els seus resultats en els propers anys. Llavors, pots avançar, ara es veurà una mica millor d'això. No era la idea que ho veiéssiu aquí i comentéssim cada un, és simplement perquè veiéssiu el que es va obtenir en una primera diagnosi. Com era cada escola, també vam comptabilitzar quants punts d'aigua tenien, quina era la superfície de verd que ja tenien als patis, quina era la part ombrejada que tenien als patis, quina no, etc. Podem avançar? Més? Continuem? Llavors, es van obtenir una mica, com he dit abans, uns indicadors inicials, que després havíem de veure també si eren vàlids, pel que hem dit de comparar unes escoles respecte a les altres. Vam proposar el rati de grandària de pati per alumne, el percentatge de vegetació que ja hi havia al pati, quin percentatge de superfície es podia cobrir el pati amb tendals o amb més vegetació i el percentatge, per exemple, de sòl permeable, perquè també es volia fer un tractament de sòls perquè, evidentment, si tens un terra més asfaltat o és més rural, això afecta a nivell de sensació tèrmica. Aquí es comparaven una mica les escoles, hi havia escoles que potser, ja es dic, es queixaven i estaven millor que la resta en certs aspectes i, en canvi, n'hi havia d'altres que no es queixaven i després resultava que estaven bastant malament. Hi havia una mica de tot, però, clar, havíem de treballar amb escoles des de Cervantes, que és una escola molt antiga que està ubicada al mig de Ciutat Vella, del barri de Santa Caterina de la Ribera, exactament Sant Pere, Santa Caterina de la Ribera, que té un pati molt limitat on hi havia una palmera, com tota la vegetació que tenien, amb altres escoles com la Font d'en Fargues, poso aquests 2 exemples, que està a una zona amb molt més, ja un entorn molt més natural i també tenia una zona més de bosc, que clar, són escoles molt diferents en les quals treballar. Podem avançar? Per fer tota aquesta diagnosi també vam estar simulant els edificis, és a dir, vam aixecar els edificis en eines de simulació per veure com afectava la radiació solar al llarg del dia i així veure quines eren les façanes per la seva orientació dins la trama urbana i també per l'afectació dels edificis que poguessin tenir al voltant, com li afectava la radiació solar al llarg del dia, quines eren les façanes més assolellades, com era també la seva coberta, etc. La façana assolellada tant ens podia servir per, aquí, aquelles aules rebran molta aportació tèrmica, com també ens pot interessar per dir, aquí un mur verd ens podria anar bé perquè ens ajudarà més. Ens servia una mica per la diagnosi i també per després veure on podia ser interessant fer intervencions. En aquestes mateixes simulacions, si volem avançar, també es mirava com era la ventilació natural en aquestes escoles en funció de com estaven ubicades les seves finestres respecte al plànol de ciutat i respecte al plànol de l'escola. Podem avançar? Pots passar una altra? Al final, nosaltres, des de la part tècnica, per cada escola vam tenir una primera diagnosi amb les seves debilitats i les seves oportunitats que s'hi veia, com ja he dit, amb els indicadors que teníem de referència per sota. També, clar, en les visites que es van fer a les escoles es va parlar amb els equips directius i llavors ells ja t'exposaven una mica les seves sensacions, això també es va recollir i llavors teníem una primera imatge del que era cada escola. Llavors avancem i podem passar tot això. Us he posat una Ciutat Vella d'exemple i una de la Vila Olímpica també d'exemple. I pots avançar. Llavors, en paral·lel a tot això, que ja teníem, com si diguéssim, la foto inicial de les escoles i com estaven cadascuna d'elles i on nosaltres, des d'un punt de vista tècnic, crèiem que podia ser interessant actuar i el que nosaltres crèiem que eren més debilitats, que després s'havia de creuar amb les opinions de les escoles i això era la part
que és una mica innovadora, perquè a vegades anem els tècnics i imposem el que a nosaltres ens sembla, i aquí en aquest cas van fer participar també les escoles i potser van canviar algunes de les prioritats que nosaltres haguéssim marcat. En paral·lel vam estar fent un catàleg de solucions. Per fer aquest catàleg el que es va fer, podem avançar la diapositiva, el que es va fer inicialment va ser un estudi de mercat de solucions que ja s'haguessin portat a terme en altres ciutats o en altres països per fer front a la calor, sobretot era el que es buscava. Es volien prioritzar les solucions passives. Això per diferents aspectes. Un, perquè és una cosa que nosaltres sempre diem des de l'agència, primer anem a reduir la demanda del propi edifici i després ja buscarem com millorar, si cal, els equips o si cal posar-n'hi o no. I l'altre també és perquè el propi consorci té per norma intentar evitar posar sistemes actius a les escoles, sobretot de refrigeració. Ja veurem si això amb els anys no s'ho hauran de replantejar. Però bé, era una mica per diferents motius, es prioritzaven les solucions passives. I justament també es tracta moltes vegades d'apostar per solucions d'arquitectura més tradicionals, que ja s'havien tingut. És a dir, la creació de zones de porxo, tornar a impulsar proteccions solars, perquè a vegades hem tirat molt per façanes molt vidriades en un clima en què potser, si no hi tens una protecció solar, això et fa molta càrrega de radiació solar i tèrmica a l'interior, i la inclusió d'aigua perquè doni la sensació amb l'evaporació que hi ha una sensació una mica de més frescor. Les solucions que després es havien ja trobat es van categoritzar en principalment 3 categories, tot i que després vam crear la categoria mixta, que són les blaves, bàsicament solucions d'aigua, les verdes, que era molt vegetació, i les grises, que ja hem dit que era més arquitectònic. I les mixtes, perquè era una combinació que tenien més d'un d'aquests vectors. Si posaves una pèrgola en vegetació, ja es considerava mixta. O també hi havia una pèrgola que hi hem posat uns nebulitzadors d'aigua. Doncs aquesta també es considerava una solució mixta. D'acord? Per aquestes solucions es va fer una fitxa per cadascuna d'elles on es recollia la informació principal que es havia trobat en el benchmarking o en l'estudi de mercat, recollida de forma una mica més visual i més fàcil d'entendre, perquè aquest catàleg l'objectiu era que s'havia d'incorporar en els projectes que el CEP traiés a licitació per millorar les escoles i també s'havia de passar a les escoles perquè aquestes sí que podien seleccionar mesures a implementar o quines volien a la seva escola, però dins acotades a les que es havien recollit en aquest catàleg. Tampoc volíem que sortissin molt més enllà d'això. Per tant, s'havia de posar d'una manera que fos entendible tant per les escoles, però també des d'un punt de vista tècnic quan es licitessin els projectes per ja tirar-los endavant. També s'hi va afegir un llistat d'arbrat des de parcs i jardins per tenir una mica de referències quins arbres es considerava adequats per posar en escoles, perquè també ens hem trobat que jo, que no hi entenc d'arbres, posaria un i després em diu, ui, no, aquest té moltes plagues o aquest no va bé, per exemple. Tenien un llistat perquè això també havia de servir de referència als que després fessin els projectes de les intervencions i els canvis en els patis. Ara he posat unes imatges del que és el catàleg de solucions, pots avançar. El catàleg, doncs, ja veieu, es va treballar estèticament, les mesures considerades en blaves, verdes, grises i les mixtes. En cada cas, també aquí es treballava sobre pati i sobre edifici. Després això en el transformem potser no ho veurem tant, però aquí també hi havia mesures grises sobre l'edifici i mesures grises en el pati. I algunes que també són una mica entre pati i edifici, com podria ser un porxo o un tendal enganxat a alguna de les façanes. Que això també ens ajuda a reduir la radiació directament sobre la façana. Llavors, podem passar. En aquestes fitxes es va incloure, a dalt teníem el nom de la solució, ja gràficament també es buscava amb el dibuix de l'aigua quin era el vector que venia a representar. Es va voler destacar els punts forts i punts febles de cada una d'aquestes mesures i després a sota, d'una forma molt qualitativa, quin era el nivell de cost d'inversió d'aquesta mesura i quina era també la dificultat d'aplicació. És a dir, si calia molta obra, si era fàcil de fer o no, etc. I el cost de la mesura és perquè al final teníem per escola també limitat el pressupost i llavors també es volia una mica que orientativament sapiguéssim si trio 3 de molt cares, potser no puc fer-les i si em vaig triar més de barates, doncs potser barates. Dins el que cap en puc fer més. Barates dins el que cap, vull dir perquè cap ho era, no? Barata, però... Després es van posar també fotografies il·lustratives, que això en la primera versió del catàleg no hi eren les de les escoles que finalment s'ha fet, eren fotografies més il·lustratives del benchmarking que havíem fet. Després es va actualitzar el catàleg i s'hi van posar les fotos de les escoles, perquè les properes ja treballin sobre fotos d'intervencions realitzades a Barcelona. I podem avançar.
aquest catàleg està disponible en cas que interessi. Aquesta era una solució mixta en què els iconos de dalt també venien a representar que era barreja, doncs, en aquest cas, de vegetació i gris. Tirem endavant. Tot això, a partir de... També podem avançar, a part del procés participatiu que ja ha explicat la Marta, en què les escoles, doncs, elles ja prioritzaven dins d'aquest catàleg quines eren les solucions que volien a la seva escola i fins i tot ens deien en quines ubicacions del pati les preferien. A nivell tècnic també vam crear una sèrie de criteris d'avaluació de les solucions en les que puntuàvem. Puntuàvem de l'1 al 3 sobre si aquell criteri ens deia que ja existia, doncs li posàvem un 0, si no n'hi ha un 3 i quan més punts tenia vol dir que aquella solució la prioritzàvem per sobre unes altres. Hi havia des de, podem passar a la diapositiva, hi havia des de criteris de simplement si aquella solució ja existia, com era la viabilitat tècnica, si era molt cara o no en temes d'inversió, el manteniment, que sempre hem cregut que era molt important de tenir en compte, perquè això ens hem trobat que després, si no hi ha un manteniment, moltes d'aquestes solucions funcionen 2 dies i després passa a quedar una mica relegat i ens trobem que la gent es queixa. I també la gestió, perquè algunes de les solucions considerem que la gestió que se'n fa és molt important. És a dir, les proteccions solars és molt important tenir-les, però també se'ls ha d'explicar quan s'han de fer servir, perquè a vegades, o la ventilació creuada, a vegades la gent obre finestres justament quan hi ha més radiació solar i no és en aquest moment en què s'han d'obrir finestres. Creiem que també s'havia de tenir en compte com era la gestió. Després podem passar endavant, els beneficis esperats en salut, riscos sanitaris, això era més sobretot per mesures d'aigua, àmbits d'impacte, etc. Al final vam tenir aquestes matrius amb colorins al final per la part tècnica i per la part dels alumnes. I llavors es creuaven els resultats d'uns i altres i acabaven sortint les mesures que es prioritzaven a cada una de les escoles. Aquí és on he dit que potser tècnicament haguéssim apostat per una altra mesura, però després al creuar-ho amb la voluntat de les escoles i la comunitat educativa es va prioritzar una altra mesura que potser nosaltres no haguéssim triat. Que també és un procés enriquidor, perquè al final els que viuen en l'edifici són ells i nosaltres venim amb una visió del que hi passa unes hores. Podem tirar endavant. Al final es van tenint aquestes laser bandes, el que s'hi va acabar posant aquests justament pobres eren els que tenien poc verd, es va intentar fer una mena de protecció en què s'enfilessin vegetació per donar una mica de més sensació de verd, també s'han posat jardineres amb arbrat, s'ha incorporat una font multifunció amb nebulització, etc. I podem passar més endavant, que és un altre exemple, que és la Vila Olímpica, que aquesta potser ja partia de més vegetació. Aquí es va fer molt l'actuació sobre proteccions solars de finestres, es va posar alguna pèrgola i es va canviar alguna zona del pati perquè tenia molta pista. Podem avançar. I s'hi van posar també uns espais d'estada, que crec que a la foto hi surt la Marta aquí, en un dels espais d'estada. Podem avançar. Un cop fetes les intervencions, el que vam agafar va ser la diagnosi que ja teníem inicialment, en què es havia avaluat el percentatge de verd, els punts d'aigua que hi havia, etc. i es va comparar amb la situació post. I es va fer una fitxa, aquí es va passar en lloc de matriu, que al final, si haguéssim tornat a fer la matriu, no s'hagués vist res, doncs vam acabar transformant-ho en fitxa. I vam tenir una fitxa pre i una fitxa post. Pots avançar amb la presentació? De cada una de les escoles. I després es feia també un global per totes les escoles, d'acord? A veure com havia sigut en general, quines eren les intervencions que s'havien portat més a terme. En l'estat inicial, la caracterització era major puntuació no vol dir millor, en aquest cas va com els alemanys, que un 5 és molt dolent i l'1 és el bo. Aquí major puntuació volia dir major potencial de millora. D'acord, si tenies molts punts volia dir que estaves bastant malament. I després el mateix es va fer també per l'estat final. En aquest cas, llavors, reduir punts era una cosa positiva. Passaves a estar en una millor situació. Llavors vam transformar la matriu inicial, pots avançar, en unes fitxes en què tenim per cada escola la seva situació inicial amb el resum de cada un dels indicadors que havíem estat avaluant i la situació final amb el post de les intervencions. Amb els cercles, doncs, clar, hi havia alguns dels indicadors que no variaven perquè en aquella escola no s'havia actuat sobre aquell indicador i hi havia altres indicadors que milloraven. Per exemple, aquí passàvem de la puntuació de l'1 perquè no hi teníem pèrgoles i aquí després n'hi vam posar en algun espai intermedi, llavors vam canviar la puntuació. I al final anaves veient també aquí es va afegir vegetació al pati. Clar, aquí de vegetació vam baixar d'un 3 a un 2, perquè encara hi ha potencial de millora en aquesta escola en relació al verd.
Llavors, també es va intentar tenim un criteri paral·lel de puntuació per veure si la millora ja era la màxima que haguessis pogut fer o si encara tenies un recorregut per fer més enllà. Sí, pots passar? Tot això són amb les fitxes amb els diferents punts. Avancem. Més. I per cada fitxa final, per cada escola, teníem el resum del percentatge de millora que havia resultat respecte a la situació inicial. D'acord? En aquest cas, que és l'escola Cervantes, s'ha considerat que respecte a la puntuació inicial s'ha millorat en un 23%. Ja et dic, això és respecte a la puntuació inicial que teníem, que com més dolenta era, més potencial de millora hi havia. Què ha passat? El que dèiem és que una de les conclusions que nosaltres arribàvem era que a nivell urbà no observàvem variacions significatives. Això vol dir, no hem vist tampoc una reducció de la contaminació molt... Potser després ells em desmenteixen, però nosaltres hem anat a mirar més aspectes físics i agafant també dades d'IS Global, etc. Això potser no és l'aspecte que s'ha notat més, però sí que hem notat... Nosaltres hem anat a mirar els aspectes més estàtics, sí que hi ha hagut millora. S'ha augmentat en percentatge d'ombra en patis, s'ha augmentat sobretot en punts d'aigua també en escoles i hi ha hagut també varietat s'han augmentat sorrals i per tant s'han canviat la materialitat del pati, que també això ajuda a la sensació. Llavors, hi ha hagut millores físiques que ens passa però que després també hem de creuar amb els resultats més dinàmics de com ha evolucionat les temperatures, si s'han notat o no realment canvis de temperatures, com se senten els professors i els alumnes treballant allà, que això ens ho explicareu ara més vosaltres, que nosaltres ens hem quedat molt en una part física. Bé, més o menys, ho explicareu. Podem avançar. Es va fer també més, fins que hi ha una taula de colorins. Al final es va fer una taula de cada escola amb les diferents actuacions que s'hi van portar a terme. En aquest cas, veus, això és un lío una mica amb les puntuacions, que ja vam dir que potser en un cas la major puntuació és més marge de millora i en altres que estàs millor. Aquí ja era que quan tenies el verd, la puntuació millor, ja és que estaves en una situació bastant correcta. El que més ens ha variat a nivell de patis ha sigut la varietat d'espais d'aigua, que en moltes escoles es van afegir punts d'aigua i també s'ha inclòs molta més vegetació en patis. A nivell d'edifici també s'ha millorat la coberta en alguns dels edificis i l'exposició directa a la radiació solar també en moltes escoles es va actuar amb proteccions solars. Per exemple, a Poble Nou estaven molt contents perquè es van posar tot de proteccions solars en uns balcons que tenien, que prèviament no s'utilitzaven perquè estaven molt assolellats i a sobre han guanyat un espai més en aquests balcons en el que poden realitzar-hi altres activitats de l'aula. I les comparacions finals també s'han fet per escola, avancem i ja acabem, de com ha millorat cada un dels indicadors escola per escola i perquè es comparin entre elles. Però el que us deia és que ara estem intentant creuar també veure si els millores que nosaltres detectem a nivell físic de com ha canviat el percentatge, això es tradueix també després i coincideix una mica amb la sensació en cada escola si hem notat la millora que nosaltres percebem a nivell purament dels canvis estàtics que hi ha hagut a les escoles. I aquí acabo. Perfecte, doncs moltes gràcies, Emma. Passem ja a l'última presentació. Com és de la casa, no m'ha passat currículum, hauré d'improvisar. A veure si ho faig bé. El Xavi, si no recordo malament, és doctor en biomedicina, màster en salut pública, llicenciat en farmàcia. El més important és que tenim la sort que porti molts anys a la casa, al SAMI, al Servei d'Avaluació, ha treballat en avaluació de nombrosos programes. En els últims anys li ha tocat coordinar, jo crec, les avaluacions més complexes que tenim entre mans, algunes relacionades amb més temes de salut mental i d'altres relacionades amb intervencions urbanístiques i en entorns escolars. Transformar amb els patis, està també una mica relacionat amb protegir les escoles i sobretot ha fet una feina espectacular coordinant l'avaluació, en aquest cas, de refugis climàtics. Ara ens explicarà una miqueta de tot el que ha estat fet aquest any. Moltes gràcies. Hola, bon dia. Jo avui us presentaré, com ha dit la Maria José, una part de l'avaluació de l'impacte en salut d'aquesta intervenció.
Següent, si vols. Potser a aquestes alçades no és necessari fer una miqueta d'antecedents, però breument comentar que el canvi climàtic té un gran impacte en el medi ambient i en la salut de la població i això s'ha convertit en un dels principals reptes del segle XXI per a la salut pública. I les àrees urbanes són especialment vulnerables a alguns dels efectes del canvi climàtic, com per exemple la calor. I aquesta major vulnerabilitat de les ciutats a la calor és principalment deguda a l'efecte illa de calor, degut al predomini del paviment i de l'asfalt a les ciutats. Aleshores, aquest excés de calor hi ha evidència que causa morbimortalitat, especialment en persones més vulnerables, com són els infants i les persones grans, i aleshores en aquest context una de les principals estratègies per millorar l'adaptació i la resiliència de les ciutats a aquests efectes del canvi climàtic és la creació de refugis climàtics a partir de la transformació d'espais públics de les ciutats. Següent. Aleshores, amb tot això, des de l'Ajuntament de Barcelona es va coordinar aquest projecte que contenia diferents work packages, dels quals en alguns estaven la Emma, nosaltres la Marta, i també hi havia un específic de l'avaluació de l'impacte. En aquest cas participaven diferents entitats, com per exemple nosaltres, des de l'agència vam coordinar l'avaluació de l'impacte en salut. Després també van participar l'ICTA i l'IES Global, que en aquest cas l'IES Global també va fer part d'aquest impacte en salut, i també vam mirar l'impacte que tenia intervenció a nivell ambiental. Vam monitoritzar diferents indicadors ambientals, com temperatura, humitat relativa o diferents indicadors de qualitat de l'aire. La següent. En aquest cas, jo us presentaré sobretot l'avaluació que hem coordinat des d'aquí, des de l'agència, en el qual l'objectiu era, evidentment, avaluar el procés i l'impacte de les intervencions que s'havien realitzat en les 11 escoles de primària de Barcelona en termes d'actituds i percepcions vers l'entorn, en aquest cas el pati, salut i benestar, i també la interacció social de les persones usuàries. Següent. Aleshores, vam avaluar diferents nivells. Per un costat, vam avaluar a nivell escolar i ho vam fer utilitzant metodologies tant quantitatives com qualitatives i agafant els diferents punts de vista, des de l'alumnat al professorat, és a dir, tots aquests actors que estan dins de la comunitat educativa. Següent. I d'altra banda, també vam avaluar l'impacte de les intervencions a nivell comunitari, és a dir, quin és l'ús d'aquests patis com a refugi climàtic fora de l'horari escolar per part de la comunitat. Que aquests refugis estan oberts fora d'horari del pati dins del programa Patis Oberts. I després també vam fer l'avaluació de procés, de tot aquest procés pedagògic i participatiu que abans ha explicat la Marta i que ella ja ha presentat alguns resultats. Següent. Aleshores, jo avui, l'avaluació ja veieu que és molt àmplia i molt complexa. Avui us presentaré sobretot els resultats, principalment els resultats obtinguts de l'avaluació a nivell escolar. En aquest cas, vam fer una avaluació quantitativa que ho vam fer mitjançant un estudi de disseny quasi experimental prepost amb grup comparació, en el qual vam administrar un qüestionari a tot l'alumnat de sisè de primària, que era el grup motor, de 21 escoles, de les quals 11 formaven part del grup d'intervenció, eren les escoles transformades, adaptades al canvi climàtic, i 10 formaven part del grup comparació. En aquest cas, a l'inici havíem planejat administrar qüestionari 2 vegades, abans de la intervenció, després de la intervenció. El que passa és que, degut a la Covid, com ja sabeu, al març-maig del 2020 vam estar confinats, era just el període en què havíem de fer el pre, amb la qual cosa no el vam poder administrar abans de la intervenció. Aleshores, el que vam decidir és administrar el qüestionari just després de la intervenció, al novembre del 2021, incloent indicadors que ens mesuressin les dades abans de la intervenció. I després, com a post, vam utilitzar un qüestionari administrat un any després de la intervenció, que era el maig del 2021. Si pots passar a la següent. Pel que fa a l'avaluació qualitativa, per un costat vam fer un fotoveu amb l'alumnat de sisè de primària. En aquest cas van ser 4 fotoveus a 4 escoles del grup d'intervenció que van ser prèviament seleccionades i en total hi van participar 59 estudiants, dels quals 40% eren noies. Següent.
I també dins de l'avaluació qualitativa vam realitzar grups de discussió amb professorat de 7 escoles del grup d'intervenció. En aquest cas vam convidar totes les escoles, però només van poder assistir 7. I participar professorat que havia estat directament vinculat al projecte o bé que era el responsable del projecte dins de cada escola. I això ho vam fer al juny del 2021, que era l'any de la intervenció, de la transformació física. Següent. Aleshores, en aquesta diapositiva podeu veure les dimensions que vam avaluar amb les diferents tècniques i també per quan tenim mesures, si és abans de la intervenció i després o només després. En aquest cas, vam incloure variables relacionades amb l'ús del pati i també les percepcions sobre les característiques del pati, també indicadors sobre les condicions ambientals a l'interior de l'escola. En aquest cas, vam obtenir dades abans i després de la intervenció. També vam incloure indicadors de salut, de benestar i de qualitat de vida de l'alumnat i també indicadors sobre la percepció i les creences sobre el canvi climàtic. En aquest cas, al tenir dades retrospectives en el primer post, no vam obtenir dades d'abans i només tenim dades de després de la intervenció. Següent. Aleshores, aquí podem veure més detalladament les diferents variables incloses. En la metodologia quantitativa, a partir del qüestionari, vam obtenir dades d'agradabilitat i acceptabilitat del pati, també sobre la percepció de la presència d'espais d'ombra, de la presència de verds, de la presència per seure, també diferents indicadors de les condicions ambientals a l'interior de l'edifici, com per exemple temperatura, percepció de la calor i qualitat de l'aire. En aquest cas eren tot percepcions, mesurat a partir del qüestionari i no eren dades objectives. Després també vam incloure algunes variables de creences i conductes de canvi climàtic, com pot ser la preocupació pel medi ambient i el canvi climàtic, la possibilitat que hi hagi un canvi amb accions individuals i socials, i diferents indicadors de salut i també de qualitat de vida i de benestar físic, psicològic i a l'entorn escolar que es van obtenir a partir de l'instrument del Kit Screen. Següent. A través del Photobay i els grups de discussió vam abordar els aspectes que vam abordar van ser quins eren els aspectes positius i negatius de les transformacions realitzades, també els canvis que s'havien produït a nivell de benestar i de confort tèrmic, sempre parlant de percepcions, també sobre la interacció social entre l'alumnat en el moment del pati, l'ús del pati o també la valoració del projecte, tant de les transformacions físiques com del propi procés pedagògic i participatiu de la intervenció. Següent. Quant a anàlisi, doncs, molt breument, per metodologia quantitativa vam fer una anàlisi descriptiva a les mesures pre i post, van comparar els percentatges de canvi pre-post en els dos grups i després també van comparar la diferència del canvi pre-post entre grup d'intervenció i grup comparació. Amb l'anàlisi qualitativa vam fer una anàlisi temàtica del contingut. Següent. Ja us començaré a presentar. Següent. Següent també. Us presentaré els resultats del qüestionari. Vam administrar el qüestionari a 385 persones del grup d'intervenció i 400 alumnes de sisè tot, 407 del grup comparació. En el grup d'intervenció hi havia 48% eren nenes i en el grup comparació el 45% eren nenes. Pel que fa al nivell socioeconòmic del barri on estava ubicada l'escola, en el grup d'intervenció el 95% era del nivell socioeconòmic mitjà o alt, mentre el grup comparació era del voltant del 70%, que en aquest cas era l'única característica que vam trobar diferències entre el grup d'intervenció i grup comparació, el que ens ha obligat a ajustar tots els resultats per aquesta variable. I pel que fa al nivell socioeconòmic de les famílies, que el vam calcular a partir del FAS, doncs, tant en grup d'intervenció com en grup comparació, al voltant del 70% eren de nivell socioeconòmic mitjà o alt. Següent. Si passem, no sé si ho veureu gaire bé, però si passem ja a parlar dels principals indicadors avaluats, a la diapositiva veurem ara diverses diapositives amb el mateix format. Podem veure la dada obtinguda abans de la intervenció a la gràfica, la dada obtinguda després de la intervenció. En groc estan les dades del grup comparació, en blau les del grup intervenció. Després, a la dreta, podem veure el canvi en pre-post en percentatge observat al grup d'intervenció i comparació. En verd és quan millora, en vermell és quan empitjora.
I el quadret que està en blanc de la dreta seria el percentatge de canvi, seria observar les diferències del percentatge de canvi pre-post del grup d'intervenció i del grup comparació. En aquest cas, veiem el percentatge d'alumnat que valora positivament el pati i aquí podem veure com en el grup intervenció hi ha una millora del percentatge d'alumnat que valora positivament el canvi, mentre el grup comparació aquest percentatge disminueix. En aquest cas, clar, esperaríem que el grup comparació no disminuís, sinó que es mantingués igual perquè no hi ha hagut cap canvi. Aleshores, aquí entra una miqueta la variable del context de Covid-19, en el que aquesta mesura que vam fer aquí, que vam fer abans i després, es va fer en el moment en què les escoles estava la normativa Covid, en el qual no es podia interaccionar amb altres escoles, no es podia utilitzar tot el pati, amb la qual sí que és normal que puguem veure aquesta disminució de la gravitat del pati degut al context en el que estàvem. Però això també a la vegada fa que, clar, en el grup d'intervenció hem vist una millora, amb la qual sí que podem dir que realment, independentment del context Covid, podem veure que aquestes transformacions sí que han pogut millorar la percepció del pati. I aleshores, al veure l'anàlisi de les diferències, podem veure que sí que, evidentment, el grup d'intervenció millora respecte al grup comparació. Següent. Pel que fa a les característiques del pati, vam analitzar quina era la valoració sobre els espais per seure, els espais verds i els espais d'ombra. En aquest cas, tots són percepcions. És a dir, nosaltres no vam anar a mirar físicament si hi havia un increment o hi havia hagut una millora, era tota la percepció de l'alumnat. I veiem que l'alumnat del grup d'intervenció, en tots els casos, perceben una millora en els espais per seure, en els espais verds, en els espais d'ombra, mentre que en el grup comparació perceben un empitjorament després de la intervenció, que en aquest cas, igual que abans, també pot ser degut de Covid. Si vas a la següent. I al mirar les diferències de les diferències entre grup d'intervenció i grup comparació, veiem que realment al grup d'intervenció es milloren aquests indicadors respecte al grup comparació. Següent. Aleshores, pel que fa a les condicions ambientals a l'interior de l'escola, i ara aquí vull fer un incís també pel que comentava abans la Emma, que nosaltres avui no presentem indicadors objectius de temperatura ni de qualitat de l'aire ni de res. Sí que és veritat, això ho han coordinat des de l'IESLOA, sí que és veritat que elles han vist que la temperatura global objectiva no ha disminuït en els patis ni a les escoles. Sí que pot haver disminuït en algun espai concret que està afectat, que està impactat per una intervenció concreta, però no s'ha vist una disminució a nivell global. En canvi, nosaltres, que hem preguntat sobre la percepció d'aquesta temperatura i aquesta qualitat de l'aire, sí que veiem que l'alumnat percep una millora de la temperatura i de la qualitat de l'aire després de la intervenció, al grup d'intervenció, mentre que en el grup comparació, un altre cop, veiem cert empitjorament. I al veure la diferència del canvi entre el grup d'intervenció i el grup comparació, veiem que evidentment, que al grup d'intervenció hi ha hagut una millora respecte al grup comparació. Si passes a la següent, també relacionat amb això, també vam preguntar sobre la percepció de la calor directament. I aleshores, en aquest cas, podem veure que al grup d'intervenció hi ha una disminució d'aquesta percepció de la calor, mentre al grup comparació es manté aquesta percepció. I al mirar la diferència del canvi, podem veure que hi ha hagut una disminució de la percepció que és estadísticament significativa en el grup d'intervenció respecte al grup comparació. Si passes a la següent. Pel que fa als indicadors de creences i conductes relacionades amb el canvi climàtic, en aquest cas només vam obtenir dades després de la intervenció i aleshores veiem que no hi havia diferències entre el grup d'intervenció i el grup comparació i la majoria de nens i nenes els preocupa el medi ambient i el canvi climàtic i també creuen que les activitats tant individuals com humanes poden ajudar a combatre el canvi climàtic. Següent. Pel que fa a indicadors de salut i de qualitat de vida, al igual que abans, només tenim dades post, amb la qual l'únic que podem fer és comparar entre grup d'intervenció i grup comparació. En aquest cas hem separat les gràfiques per sexe. Aleshores podem veure que entre les nenes no hi ha diferències entre el grup d'intervenció i el grup comparació. Al voltant del 75% tenen una molt bona o excel·lent salut autopercebuda,
i al voltant del 60% tenen una bona qualitat de vida, benestar psicològic o bon benestar físic. En el cas dels nens, destacar que la qualitat de vida, el benestar físic i el benestar psicològic és lleugerament superior que en el cas de les nenes i en aquest cas sí que hem vist que en aquests indicadors puntuaven molt millor en el grup d'intervenció respecte al grup de comparació després de la intervenció. Següent. Fins aquí els resultats del qüestionari. Ara us passaré a presentar els resultats de l'avaluació qualitativa. Comencem pel fotoveu, si pots passar. Aquí sí que no he pres. En aquest cas, vam veure que l'alumnat percebia que els tres tipus de solucions que s'havien dut a terme, les blaves, les verdes i les grises, generaven una millora en el benestar i el confort tèrmic. A més, les intervencions blaves ajudaven a refrescar-se en dies de més calor i a més consideraven que era divertit. Tant les intervencions verdes com grises consideraven que milloraven molt els espais amb ombra. Les solucions verdes havien ajudat a que els patis fossin més naturalitzats i frescos i també que millorés la qualitat de l'aire. Després, les solucions grises, que en aquest cas em refereixo a no solucions tant d'ombres, de pèrgoles o de tendalls, sinó que era més la incorporació de taules de pícnic, de grades, d'àgores, ara no sabria dir alguna altra, més d'aquest estil, que havia permès generar espais més diversos en el pati, de manera que havia permès poder realitzar més diversitats de jocs i aleshores això ho relacionava amb que havia millorat la interacció social, especialment entre nens i nenes. I després aquí també destacar, tot i que no ho he posat, que tots aquests aspectes positius són relacionats amb el pati, però també van dir aspectes positius relacionats amb l'edifici, i és que en aquells edificis en els quals havien posat proteccions solars també es valoraven molt bé, ja que consideraven que s'havia millorat molt el confort tèrmic de les aules i també la percepció de la llum a l'aula a l'hora de fer les classes. Si passes a la següent. Pel que fa als aspectes negatius, van comentar que, evidentment, estàvem en context Covid i les fonts no es podien utilitzar, amb la qual cosa un aspecte negatiu era que no podien utilitzar la font. De fet, crec que van obrir les fonts per poder fer el fotoveu després, amb la qual cosa jo crec que van dir esto es xulo, no ho hem pogut fer servir. Però a la vegada també, tot i que consideraven que era per divertir-se, també tenien aquesta opinió del malbaratament de l'aigua, que el fet de posar jocs d'experimentació d'aigua i de jocs de multifunció podia malbaratar aigua, cosa que no anava en consonància amb tota la ideologia del projecte, que és de medi ambient i de canvi climàtic. Pel que fa al verd, doncs, evidentment que el verd s'acabava de plantar, amb la qual cosa consideraven que la vegetació encara havia de créixer i encara no tenia l'impacte desitjat en aquell moment, i amb la qual cosa en alguns casos encara no donava aquesta ombra que s'esperava. D'altra banda, també consideraven en algunes escoles que s'havien posat més solucions tipus tendalls o solucions més grises per generar ombra i aleshores consideraven que potser hauria estat millor fer alguna solució més verda més que grisa, amb la qual cosa ells valoraven millor una solució verda d'arbrat o algun tipus d'enredadera o el que sigui més que el propi tendall. I després, en alguns casos, com que hi va haver-hi redistribució de patis, en algun cas es queixaven de la pèrdua de res de joc, que en aquest cas ja us dic jo que era la pèrdua de la pista. Següent. I aleshores, aquests són els resultats del fotoveu i d'aquí va sortir un producte i és que hi havia PDFs interactius per cadascuna de les escoles explicant tota l'experiència prèvia i pròpia de cada escola i aleshores en les escoles on es va fer el fotoveu es va incorporar aquesta informació en aquests PDFs interactius. Següent. Següent. Pel que fa als resultats dels grups de discussió, en aquest cas tenim la informació que ens van donar el professorat, que en realitat va molt en línia amb el que deia l'alumnat. Pel que fa a les percepcions de les transformacions, en aquest cas també consideraven que hi havia hagut un bon increment dels espais d'ombra i llocs per seure i això ho valorava molt positivament.
Com us he dit abans, en algun cas hi havia reducció de pista i això també ho vam valorar positivament, ja que consideraven que millorava les relacions igualitàries entre nens i nenes. Després també vam valorar molt bé, que això no sé si, potser si ho has comentat, però a part de solucions així més arquitectòniques, sí, les solucions passives. Valoràvem molt bé el que s'havia fet en alguns casos, que era la ventilació creuada o l'aïllament de sostres, que en aquest cas consideraven que havia millorat molt el benestar i el confort tèrmic dins de les aules. I després també valoràvem positivament les solucions blaves pel tema de la promoció del joc i la diversió de l'alumnat, tot i que, igual que abans, les solucions blaves no s'havien pogut utilitzar per la Covid, també la promoció del joc d'aigua no anava en consonància amb el projecte pel tema del malbaratament i també, en alguns casos, es queixaven que les fonts, tot i no haver-se utilitzat, ja tenien problemes tècnics i no es podien encara utilitzar. Pel que fa a la vegetació, igualment, que no era suficientment gran, que encara havia de créixer, normal, i també, en algun cas, van criticar, en certa manera, la manca de transparència en el cost de les intervencions. Següent. Pel que fa a l'opinió general del projecte del professorat, considerava que gràcies a aquest projecte, a tot el procés pedagògic i les transformacions, havia incrementat la conscienciació del canvi climàtic entre tota la comunitat educativa, mostraven molta satisfacció amb tot el procés participatiu i del procés pedagògic que s'havia realitzat, valoraven molt positivament el fet d'obrir el pati a la comunitat, ja que s'havia canviat i s'havia adaptat al canvi climàtic, consideraven que era un punt molt important. També mostraven satisfacció amb els recursos pedagògics que s'havien ofert a partir del projecte, que és els que us ha explicat la Marta abans. I també valoraven molt bé el fet que és un projecte que dona resultats molt ràpids, tangibles i utilitzables en un espai de temps relativament curt. Com a aspectes negatius, és que ha estat un projecte molt intens per ells, han tingut 1.001 activitats i aleshores consideraven que hi havia hagut una saturació del tema i a més hem estat involucrades moltes entitats i aleshores comentaven que a vegades faltava coordinació i no sabien d'on venien els trets ni sabien què havien de fer ni el per què. Aleshores aquesta falta de coordinació a vegades en el projecte que jo crec que vam intentar millorar a l'últim any i crec que vam aconseguir. Després també consideraven que aquelles escoles que havien tingut o que ja disposaven més d'espais verds, aquesta transformació no havia sigut tan interessant com aquelles que potser eren més de paviment i finalment la Covid, evidentment, que havia afectat el desenvolupament de tot el projecte. Següent. I ara ja en format de conclusions, comentar que les transformacions han estat valorades molt positivament i han millorat tant el verd com els espais de seure com els d'ombra, que les transformacions han millorat la sensació de calor i de benestar a l'escola, tant al pati com a l'interior de l'edifici, que les solucions que generen ombra han estat les més ben valorades en general, tot i que a vegades consideren que no han estat suficients, que les transformacions han incrementat la diversitat d'oportunitats de joc al pati i han millorat les relacions igualitàries. A nivell d'indicadors de salut, que hi ha un major percentatge de nens en qualitat de vida i benestar mitjà en el grup d'intervenció respecte al grup comparació i que la satisfacció amb les transformacions del procés pedagògic ha estat molt elevada. Següent. I ja per acabar, de cada cop estan havent més intervencions urbanístiques d'aquest tipus, que són molt complexes, i recordar també la importància d'avaluar aquest tipus d'intervencions, que s'ha de generar evidència de que realment funcionen i aleshores aquestes avaluacions sempre ho hem de tenir, les hem de realitzar sempre tenint en compte tots els punts de vista, tots els actors que participen o poden participar en la transformació o en el seu ús i també utilitzar diferents tipus de metodologies que són complementàries entre si per abordar aquesta avaluació. I finalment comentar que a nivell d'avaluació, de projecte sí, d'avaluació també, que el context Covid ens ha impactat. No hem pogut fer l'avaluació que hauríem desitjat a l'inici, que no ens ha permès obtenir dades d'abans de la intervenció per poder avaluar-ho millor. I, a més, en aquells casos on tenim resultats i tenim dades, sempre hem de tenir en compte la influència que pot tenir la Covid en aquests resultats. I ja està. Moltes gràcies.
Vale, s'ha notat que jugaves en casa. Sí, era l'últim. Molt bé, doncs si voleu, potser us podeu posar aquí els dos, tu per aquí, Emma. Xat no tenim, però tenim aquí algunes persones que potser volen fer alguna pregunta o algun comentari. Anna. Volem felicitar-vos per la presentació, pel projecte que nosaltres especialment hi vam participar i era un projecte amb molts reptes, perquè nosaltres problemes, sobretot el tema de la Covid i que s'han assolit objectius i llavors volia preguntar-nos 3 coses, més que res per veure què en penseu. Una d'elles relacionada una mica amb el que heu dit, no sé si em podreu contestar, però no apuntar cap a on va, del tema de la temperatura i dels contaminants, contaminants atmosfèrics, que no sé, aquestes diferències que heu dit que no s'han vist en global, si són a dins de les aules, a fora, si hi ha alguna tendència al respecte, sobretot de la temperatura, també de la contaminants, si és que alguna cosa. Després, també volia preguntar-vos pel tema aquest que comentava Xavi, del grup de comparació, que baixava la seva, pitjorava la seva percepció, que ho atribuïu bastant a la Covid, que sí, però no sé si penseu que igual el context d'emergència climàtica que tenim i l'emergència ciutadana dels nens i nenes que tenen aquesta percepció de pitjor. I per últim, si sabeu, de la mateixa manera, amb el context que tenim, sobretot després d'aquest estudi, si després d'aquest projecte hi ha una guia, unes recomanacions dirigides a l'Ajuntament que pugui, i al Consorci, sobretot que es puguin fer més extensives a la resta de les escoles. Nosaltres, òbviament, a l'agència estem treballant queixes d'escoles i comentaris, sobretot després d'aquest estiu. Perfecte. Jo no sé si sentiu... Marta, tu senties bé les preguntes? Més o menys? Vale, bueno, potser repetirem després la tercera perquè potser tu ens pots ajudar aquí. Si voleu, bueno, preguntaven, faig una mica de resum pels que no senten, no? Un pel tema de la temperatura i la contaminació, no? Si sabem una mica més de què és el que ha passat en quins espais. No sé si tu saps alguna cosa. Bueno, diem alguna cosa. IS Global sí que té valors de temperatura i ha creat uns mapes amb els canvis d'anomalies de temperatura en les diferents zones, sobretot més de patis, que tenien, i llavors han comparat la situació d'anomalies de temperatures pre i post, i en alguns casos sí que hi havia millores, però el que no crec que no molt, i tampoc es pot dir que sempre la mateixa actuació hagi donat millores a tot arreu. A vegades és en una escola, en un cas concret, allò ha portat una millora, però no es pot dir que aquesta mateixa mesura en una altra escola també s'hi hagi notat una reducció de temperatura. Llavors, realment, una molt millora de les temperatures no s'ha vist. I llavors, sí que s'ha arribat a conclusions que, per exemple, a mi m'han semblat interessants pel punt de vista del gris, per exemple, els tendals, representa que en alguns llocs han donat més sensació d'acumulació de calor sota el tendal que no pas, per exemple, una pèrgola. Llavors, jo potser això d'entrada no hi hagués caigut i després trobes una explicació que potser ventila pitjor quan tens un tendal i, en canvi, la pèrgola, amb el tenir els travessers, permet més ventilació o més pas de l'aire. Aquestes cosetes, mira, hem tret algunes conclusions, però elles, a les d'IS Global, sempre ens diuen que no han pogut generalitzar que hi hagi una millora en aquest aspecte. Si bé la sensació sí que hi és, De la ventilació, igual, tampoc. És que van fer més seguiment de les anomalies dels patis que dins les escoles. També ens vam trobar que van haver de posar, o es van posar molt dels sensors abans de saber ben bé on faríem la intervenció. Ho van haver de fer molt a ull, per lo que quan anàvem a les visites de les escoles creiem que potser acabaríem fent i a vegades no es posava just el sensor on després realment estaves actuant. I llavors això també ha dificultat, perquè ja us dic, anàvem una mica cegues al principi, tampoc teníem sensors per posar tot arreu i es posaven on te creies que actuaríem i a vegades no sempre coincidia. I NO2, em sembla, hi havia algun punt que sí que es havia millorat, que nosaltres ho hem recollit en fitxes, però tampoc es pot generalitzar, almenys pel que les primeres conclusions que han tret. Però potser la temperatura no es veu, però si tu estàs a l'ombra ja tens una sensació diferent, encara que la temperatura no la notis, realment no hagi millorat pel fet que no toqui el sol. Però bé.
Jo d'aquest tema no sé si... Vale. Bueno, doncs la següent, els que no heu sentit la pregunta, preguntava també l'Anna pel tema del grup comparació, no? que havia empitjorat i que en part algunes variables ho atribuïm a la Covid, però ella preguntava si també aquí hi ha el factor de l'emergència climàtica al darrere. Sí que és possible que pugui estar aquest factor, però jo crec que la Covid realment ha tingut una influència important. Per què? Perquè el qüestionari on vam obtenir dades d'abans de la intervenció el fèiem a novembre de 2021, o sigui, just passat el confinament. Aleshores que els preguntaves, el teu pati abans com era i ara com és? Clar, ells ja tendeixen a dir abans era molt millor que ara, i amb la qual veus aquesta diferència. Aleshores, en aquesta primera mesura vam prendre mesures pre i post-1 i després al maig el post-2. Aleshores, nosaltres comparem pre i post-2, no dins d'aquest qüestionari, però jo crec que el fet de preguntar pre i post en el mateix i amb dades retrospectives del pre crec que tenen molt a veure a puntuar per sobre en el pre, crec. En el post també tenien com podien jugar al pati, ho tenien molt limitat, no? Exacte. Perquè ells sabien que hi havia altres escoles. Les escoles control sabien que hi havia altres escoles on s'havien tenit. Sí, bueno, les escoles sí, l'alumnat no ho sé fins a quin punt ho podia saber. Sí. Vale, i l'última pregunta que feia l'Anna anava més encaminada que si després d'aquest projecte com que si hi havia algunes guies o algunes recomanacions per a les escoles, perquè ja us estan arribant algunes demandes. No sé si, Marta, tu aquí pots assegurar. Sí, puc explicar que, a veure, en el pla d'emergència climàtica de l'Ajuntament hi ha una fita que és tenir 40 escoles refugi. Llavors, amb aquesta prova pilot se'n van fer 11 i a partir d'aquí l'Ajuntament va iniciar un altre projecte que l'hem esmentat tant l'Emma com jo com el Xavi, l'hem anat dient, però potser no l'hem explicat bé, que és el Transformem els patis. Una mica la idea és transformar els patis perquè puguin esdevenir refugis climàtics i el que s'utilitza és la mateixa metodologia de cocreació amb les comunitats educatives i el mateix catàleg de solucions que s'ha vist que funcionen. És a dir, una mica amb el que ha explicat l'Emma, el que es va fer és posar a disposició unes solucions tècniques que s'havien de provar, però aquestes solucions no se sabia si funcionarien o no funcionarien. Llavors, una vegada ja s'han provat, les que sí que funcionen s'han passat en el Consorci d'Educació amb aquest catàleg de solucions que ells fan servir quan milloren els patis. Llavors, ara ja estem ara comença la tercera edició d'aquest Transformem els patis, comença aquest curs 22-23, en el que s'intervenen a 17 escoles. El curs passat se'n van fer 15 i l'anterior se'n van fer 12. Per tant, mica en mica el que es vol és anar millorant aquests patis de les escoles amb aquest concepte, no? El que passa que ha canviat una mica. En el projecte Refugis Climàtics també entràvem a l'edifici, la dotació pressupostària també era més elevada. Ara aquí el que es fa és només es treballa en patis i també s'incorpora la vessant del joc, que aquí nosaltres no l'havíem tingut en el projecte Refugis Climàtics. Llavors, clar, com que s'ha de tenir una mica en compte tot, és a dir, s'ha de tenir en compte el verd, l'aigua, el gris, el joc, llavors, i els recursos econòmics han disminuït una mica, doncs s'ha de fer una mica que tothom, i realment el que vol la comunitat educativa. Llavors, si hi ha una comunitat educativa que vol gastar la majoria de diners en millorar l'equipament de joc, doncs s'intervé més en aquest sentit. Però una mica la idea és anar millorant aquests patis. He de dir també que quan s'acaben de transformar tots aquests patis, a Ecologia Urbana fem una petita avaluació de si poden esdevenir o no refugi climàtic amb uns criteris una mica, i de totes aquestes que s'han transformat en el Transformem, no totes passen a la xarxa de refugis climàtics de les ciutats. Per què? Potser perquè no tenen accés directe des del carrer. Si només tenen uns patis a coberta, doncs no podran ser refugi climàtic obert a la ciutadania. O d'altres que no, és que el que s'ha fet ha sigut millorar un altre aspecte que no millora no estàs creant un espai d'estada per a la ciutadania i llavors això fa que no puguis esdevenir refugi. Però una mica la idea és, amb aquest projecte, hem establert les bases perquè totes les escoles públiques i de primària vagin millorant els seus equipaments.
En primer lloc, felicitar-vos. La veritat és que les intervencions han estat superbones i molt interessants i enhorabona també per un projecte que no m'ha semblat el coneixia, però quan el veus en més detall m'ha semblat impressionant. És un exemple d'intersectorialitat i m'agrada particularment un comentatge dels elements positius que trobava la gent al professorat que deia que hem vist resultats i molt ràpidament i a més d'impacte real. Després es queixaven que havien treballat molt, però som éssers humans. Llavors, tenia dues preguntes. Una és la del meu llibre, perspectiva de gènere. Es parlava de resultats en termes de salut, es noten diferències perquè en els nens però no en les nenes. I em preguntava si teniu pensat, com que he fet aquesta enquesta, d'incorporar, fer l'anàlisi separada per sexe. I l'altra és el del procés participatiu. La meva hipòtesi és que els que participen, tant les persones adultes com els nens i nenes, tenen opinions molt diferents en funció del sexe. Si valoren coses molt diferents. Des del moment del naixement, hem crescut de manera diferent. Per tant, si en el futur teniu pensat incorporar la perspectiva de gènere des del beginning, des del començament del procés participatiu, no només per separar, no sé si tots, probablement jo diria que tots, però sí, alguns grups de participació, com les dones, nens i nenes, jo crec que resulta ser la diferència entre els sexes i, evidentment, la identitat. I després, l'altra pregunta és en relació amb la classe social. M'ha semblat que la intervenció es fa en col·legis benestants, o sigui que la proporció de classe social mitjana alta probablement és superior a la que no ho sé. I res, repetir sobretot això és supercomplex, és una feina de traço, i a més, en tantes institucions, tantes persones ben intervinents, és al·lucinant. Ja sabeu vosaltres. I no ens hem matat, al final. No ens hem matat. Que sí, hi ha hagut algun moment que semblava, però no. Algun moment Tenso, però no. Vale, pues no sé si has sentit tu bé, Marta. Vale, preguntava la Lucía bàsicament per dos temes. Un, per la perspectiva de gènere, no? Tant en la part d'avaluació, que aquí potser tu pots comentar una mica més, com en la part del procés participatiu, no? Com que si està previst una perspectiva de gènere des de l'inici, no? De si participen igual homes i dones, si s'haurien de fer grups separats i de més. I després preguntava pel tema de la classe social, no? Una mica quina era la proporció de les escoles que havien participat i com estava distribuït. Si vols començar tu. El tema de perspectiva de gènere sí que és veritat que només hem presentat resultats, més que res també pel temps que tens per presentar, no? Però hem presentat resultats sobretot dels indicadors de salut perquè és on clarament hem vist diferències entre nens i nenes. Quan els altres indicadors, l'avaluació l'hem feta tota estratificada per sexe i hem vist que en general el missatge és el mateix. O sigui que no hi ha diferències entre nois i noies. Una altra cosa és que el percentatge de canvi pugui ser més alt en nens o pugui ser més o en nenes o al contrari, no? Veure les diferències del canvi entre nens i nenes, que això encara ho hem de pensar. Però el que és el missatge de si hi ha hagut una millora, hem vist que és igual a nois i noies. Però evidentment que sí, que en un futur, en tot el que fem, tindrem en compte aquesta perspectiva. Potser podem dir que ara que avaluarem el Transformem, que també té aquest component de coeducació com molt més present, jo crec que ja tenim també les ulleres de la perspectiva de gènere més des de l'inici. Estem intentant veure també si la socialització és diferent, no? Sí. I de fet ja ho esteu veient en les observacions. En aquest cas, sí que és veritat que comento amb el tema del qüestionari, però en el tema del fotoveu és veritat que no vam tenir en compte la perspectiva de gènere i és una cosa que sabem que ens ha faltat, no? Que ells han comentat certes coses, l'alumnat, però que potser també podríem haver aprofundit més i en base a aquesta experiència ens el transformem, modifiquem una mica. Vols comentar del procés participatiu, tu, Marta? És que és el que heu comentat, en tema de perspectiva de gènere no vam diferenciar, és a dir, es va incloure els infants com un únic col·lectiu i se'ls va
tractar sempre igual. Sí que en el Transformem hi ha la part de gènere de l'Ajuntament, el departament, que està present a totes les reunions, és el grup impulsor i que s'ha volgut donar-li tota aquesta vessant que en els refugis no havíem tingut en compte, tot i que quan estàvem pensant en les intervencions que s'anaven fent a cada escola, el fet de naturalitzar, el fet de diversificar els espais, generes uns nous usos en aquests espais que fan que siguin, ja ho ha dit el Xavi, que es creïn situacions més igualitàries que en un principi, encara que tu no ho havies posat com a objectiu, s'acaben assolint. I el tema, ja que tinc el micro obert, del tema de la classe social, quan hem explicat la selecció dels centres i tots els criteris que es van tenir en compte, no hem entrat molt en detall per no extendre'ns, però en els districtes que hi havia empat tècnic entre els criteris tècnics de presència de verd, tot el que hem explicat tant jo com l'Emma, sí que teníem en compte l'índex de complexitat, que és un índex que té el Consorci d'Educació. Aleshores, donava més punts per a aquells centres que tenien un índex de complexitat elevat. Per tant, sí que es va intentar mirar que en aquells districtes sortís, tingués més oportunitat un centre que tingués famílies més vulnerables. Tot i així, només era un criteri de desempat. Jo volia preguntar, que comentes de la percepció de salut de l'hospital, notava que amb les negres hi havia pitjor percepció. Quins eren els indicadors a nivell de salut? O sigui, a nivell de salut, que era la confortabilitat o el benestar, que això sí que va anar inclús o no? A nivell de salut vam analitzar el que és la salut autopercebuda i després la qualitat de vida, el benestar físic, benestar psicològic i benestar a l'entorn de l'escola. És un instrument que ja està generat i aleshores són diferents preguntes i generes certes dimensions. Dels canvis, nosaltres hem presentat a les Clar, en aquest cas no són percepcions, és autoreportat, però no són percepcions com l'altre. Són escales que s'utilitzen per generar aquests indicadors. És que justament, és un tema perquè justament hem presentat als labors els resultats de l'enquesta de la ciutat de Barcelona, del parc de les nens i nenes, i la diferència entre nens i nenes a nivell de la salut és abismal. Vull dir que si es va repetint en diferents avaluacions i el canvi més destacat, un dels canvis més destacats respecte a la primera onada. Per tant, amb una tendència a incrementar aquestes diferències. Sí. Lucía, perdona, pel tema del negoci econòmic, sí que vam agafar una escola que era participant en el projecte i la resta era una escola per districte. Amb la qual cosa, al final, la distribució és la que dona. El que passa és que el negoci econòmic crec que el vam acabar calculant a partir del barri. Aleshores, si en el districte... Suposo que ho deies pel negoci econòmic del barri, no? De l'escola o... Clar, no, vam... Que la proporció de famílies benestats o les mitjanes a mi m'ha semblat que era, però no estic segura de quina és la proporció a nivell de la ciutat. Clar, perquè aquí pesava també molt el criteri tècnic. També de facilitat. Sí, i el de com estaven arquitectònicament i tot. Clar, en el transformat, per exemple, s'ha com més pes de les escoles de complexitat. Té més puntuació també a aquest aspecte, no de les empats, sinó com a criteris. Aquí també entrava molt l'edifici. En el Transformem, al ja només centrar-te en el pati, pots donar més pes a altres criteris que potser nosaltres vam deixar una mica de banda, perquè nosaltres també havíem d'incorporar la part de com estava l'edifici en si, i que hi havia l'any de construcció, quantes aules tenia sota coberta, etcètera, que són criteris molt tècnics i que aquí ni la perspectiva de gènere ni el d'això socioeconòmic hi entraven. Doncs clar, ara que ja s'ha tret aquestes, pots posar
uns altres criteris. A nivell general, també com a transformacions, preguntes també d'aquest tema de les fonts, perquè a mi que em va ressonar quan anem parlant d'aquest tema, la solució més demanada, la que es posa més, però la que no acaben de veure com gestionar-la. Llavors, és veure si és un tema només de la Covid, si és un tema que també és una solució que, tota la part de formació, perquè t'implica una gestió diferent del pati per part del professorat. Per moltes solucions i el tema de manteniment, que sortia per determinades solucions que semblen molt guais d'entrada, però després la sostenibilitat i el manteniment. Per fi que és veritat, es va posar a punt d'aigua tot arreu, quasi bé, o sigui, era una de les que a nivell físic que nosaltres ens sortia de la que es havia posat més, però després també és la que no hem pogut utilitzar per Covid i aquí també hi va haver problemes tècnics. Algunes fonts es col·locaven en un terra que després resulta que patinava i llavors quan han pogut utilitzar s'han trobat problemes, després alguns els embornals no. Llavors, hi ha hagut també temes de manteniment, però sí que és cert que és de les que s'ha posat més als punts d'aigua, però potser és la que no estan o no han pogut gaudir tampoc per la situació que s'ha donat. Molt bé. Alguna pregunta, algun comentari més? No? Bé, doncs acabem a temps. Moltes gràcies a les persones que heu vingut, moltes gràcies a les que esteu escoltant, no sé si queda algú ja. Mil disculpes pels problemes tècnics, intentarem si no també enviar l'enllaç dels vídeos, si algú no s'ha pogut connectar i sobretot moltíssimes gràcies també a les 3 persones que heu fet de ponents, que les presentacions han estat superinteressants. Gràcies a tots i a totes i seguim. Merci. Adéu. Adéu, gràcies.